Potser en breu podrem tornar a veure imatges més semblants a estes. Tornar a ballar, encara que siga amb mascareta, és una de les activitats més esperades. Tenim ganes de ballar i si lleven la restricció pues ho celebrarem. Home, jo aprofitaré per eixir a ballar, no vaig a eixir tots els dies, però alguna vegada sí. Hombre, a ver, apetecerme, claro, o sea, a mí pues sí, algún día salir estaría bien. I és que el ball ens pot fer més feliços. Allibera substàncies químiques connectades amb la felicitat, precisament la dopamina, la serotonina, i quan uno balla està soltant tota aquesta part tensional. Jo, si cau la restricció, va ser la primera que vaig a ballar el que no està escrit. Però sobretot els que necessiten omplir ja la pista de ball són els gerents dels locals d'oci nocturn, que després de 18 mesos veuen la manera d'augmentar la facturació. Estamos en un 10%, yo espero hasta un 50%. Evidentemente, hasta que no se acaben las restricciones no vamos a estar al 100%. Cuando alguien hace una reserva y le dices que no puede bailar, pues la gran mayoría dice que para qué va a venir. La setmana que ve sabrem si per fi este desig es podrà complir.